Déu us guard, pixa. Sí, avui perpetrarem una recepta que quita el sentido. Un gazpacho andalús. Li faig aquestes bromes perquè sóc molt salao. Que arte. Ingredients. 1 quilo de tomàquets ben madurs. Un cogombre, que no farem servir sencer. Un pebrot verd, que tampoc utilitzarem del tot. Un gra d'all. Un parell de llesques de pa. Oli d'oliva verge i vinagre de xerès. Comencem pels tomàquets. Posem un cassó al foc amb aigua. Tam en pom bulli i afegim els tomàquets, els quals haurem fet una creu a la base. Els deixem un minut i els passem a un recipient amb aigua freda. Només escaldem. Ara els podrem pelar fàcilment. Un cop pelats, els partim per la meitat. Traiem les llavors amb una cullera i les posem en un colador per recuperar l'aigua. Aquesta part del tomàquet la podem fer servir per una amanida, per exemple. I l'aigua que deixen anar la reservem. Tenim els tomàquets ben nets. Els tallem a tires i després a daus. Els deixem en un bol amb l'aigua dels tomàquets. Això va a gustos, però jo faré servir una tercera part del cogombre. Vull que es noti, que es percebi, però que no mani. Aquí, al meu entendre, el protagonista és el tomàquet. Pelem i fem el mateix, a tires i a daus. Fent un terç del pebrot verd, a tires i a daus. I finalment tallem l'all a bocins petits. Aquí ve un truc que poca gent coneix, però que és garantia d'èxit total. Deixarem macerar les verdures una nit a la nevera, tot al bol. I afegim un bon raig d'oli d'oliva i vinagre. Filmem i cap a la nevera. Després de 12 hores, que podrien ser fins i tot 24, veureu que les verdures ja tenen un altre aspecte i olor. Molt millor que crues. Tallem una bona llesca de pa, d'uns 150 grams. Ara tocaria Turmix o Robot. En el meu cas, i per primera vegada al canal, faré servir la Thermomix. Per mi és genial per fer cremes i purés. Un cop treballat, ho passem pel colador. Ara queda molt fi. Tastem i rectifiquem de sal i vinagre. Això també va a gustos. Emulsionarem una mica amb el turmix i oli d'oliva. Fixeu-vos com canvia el color, el volum i la textura. Torrem una llesca de pa i el tallem a daus. Emplatem. Un raig d'oli i el pa. Que arte! Cuineu i cuideu-vos.